Al Casal de Joves al Racó hem arribat a aquest punt, hem fet valoració de tota l'experiència i realment estem molt satisfets de tot el que ha suposat tot aquest procés, aquest projecte, perquè ha estat un avanç molt positiu de cara cap al grup de joves i fer així una mica en termes generals de valoració, podríem dir que hem tingut també dificultats amb el tema del local, en quant a com que estem en un centre cívic, els horaris, el tema sales i així, però no han suposat cap impediment per realitzar les activitats. El bloc d'anàlisis ens ha ajudat molt, ens ha fet veure les possibilitats reals del projecte i ens ha donat empenta en segons quins moments que potser costava més i així. I ens ha facilitat molt el plantejament d'objectius a seguir, que després, ara arribats al punt on estem ara, hem valorat i hem vist que realment eren assequibles tant pel casal de joves com pel grup d'adolescents. En quant a organització, els tallers, les activitats han sorgit a partir de les reunions pròpiament del casal, però fins ara era una persona la que portava com més el pes de seguiment de tot el projecte. La idea és com que a partir d'ara ho portin dues persones i que agafin més el relleu d'aquest projecte. Sí. Repassant així més tot el procés amb vista més general, hagués estat potser més adient fer la valoració amb el grup de joves primer i després fer la valoració amb el casal per poder treure conclusions des del grup de joves. I bé, l'experiència ens ha servit molt, estem molt contents i contentes, els joves i les joves també. Ara coneixen el casal, coneixen com funcionem, on estem, què fem.